150 jóvens de fins a 25 anys han acudit aquest dimecres al matí al Casal d'Amposta a la presentació del programa Jóvens per a l'Ocupació. Són persones que estan apuntades al Servei d'Ocupació de Catalunya i que busquen entrar al mercat laboral a partir de la formació. Per poder formar part del programa, els jóvens han de superar una entrevista. I és que només hi ha 60 places. El programa dura 15 mesos. Llavors, dels 4 primers mesos tenen un incentiu de 150 euros per desplaçaments o dietes i en aquest cas, ja abans d'iniciar el programa, ja tenim moltes de les empreses que estan interessades en el nostre programa i en els joves que hi participaran. Aquest és el segon any que l'Ajuntament d'Amposta posa en marxa aquesta iniciativa, una aposta que el consistori ha endegat tenint en compte l'èxit de l'any passat. El 40% dels 58 alumnes que van participar al nostre programa, el 40% van ser contractats durant 6 mesos a les diferents empreses del nostre territori. El 30% va donar continuïtat. La continuïtat del 30% no tan sols va ser quan va finalitzar el seu contracte de 6 mesos ja, diguéssim, la continuïtat directa, sinó en períodes de producció alta. Hi ha empreses que evidentment funcionen més a l'estiu o als Nadals o en èpoques concretes de l'any i evidentment ja tenen estipulades les persones per a quan tenen la producció, en aquest cas per produir moltíssim, llavors és quan fan les trucades ells mateixos als diferents alumnes. Els mòduls permetran formar-se en auxiliar de magatzem, producció ecològica, impressió flexogràfica, manteniment electromecànic, guia turístic al medi natural i comerç exterior.